Aquesta setmana voldria destacar 3 coses de la meva feina. He dirigit un informe sobre drets fonamentals a la Unió Europea el 2017, que ha obtingut una majoria en la votació. Els capítols més difícils, perquè hi estiguessin d'acord els conservadors, han estat el de les dones i el de la migració. Però ho hem aconseguit i n'estic content. Aquest informe l'he presentat també personalment a la delegació que el Parlament Europeu té a Barcelona. També he codirigit un informe sobre la protecció del pressupost de la Unió en cas que en algun estat membre s'hi detectin deficiències generalitzades de l'estat de dret. Tampoc no ha estat fàcil, però també hem arribat a una bona majoria. I he organitzat, juntament amb una col·lega basca, una jornada d'economia social i inserció laboral. Hi ha participat un grup català molt important, el de la Fageda. Ha estat una setmana interessant i profitosa, que mostra que s'ha de lluitar força per arribar a aprovar projectes que ens facin mirar la Unió Europea amb més confiança. I no puc oblidar, és clar, de cap manera, la valentia de decidir-se a fer una vaga de fam de protesta per la terrible situació judicial i política a què són sotmesos els presos i exiliats polítics catalans. Confio que la seva valentia se'ns encomani i que també nosaltres sapiguem fer gestos contundents, forts, a favor dels nostres drets i llibertats. Fins a la propera.